els estudiants valencians arribem a les conclusions i són ben clares. O intentar clavar el clau per la cabota i acceptar el projecte aquell inventat a Barcelona, on es diu que els valencians parlem català, aquella llengua de nom sempre amagat en terres valencianes, o alçar orgullosament el nom llengua valenciana que li van donar els nostres literats del segle d'or. Tenint clar que la valenciana, com la mallorquina, la catalana, la gascona, la provençal, la llenguadociana, etc., són modalitats lingüístiques d'un mateix diasistema, l'occitano-romà, que les uneix i alhora les diversifica. La catalana, comandada per l'IEC, la valenciana, regida sense ports per l'Acadèmia de la Llengua Valenciana, batejada ara i ací i també sense ports i amb orgull històric. Des de la ignorància no es pot posar solució ni al conflicte lingüístic ni a la batalla de València. Ensenyen res de tot això que hem explicat els departaments de filologia catalana de les universitats valencianes? No. Perquè són de llengua catalana, no occitana, una idea esbiaixada que els fa ignorar la part més important, les aportacions al valencià de la llengua mare occitana i tota la cultura que comporta. Comencem a treballar correctament. Investigueu la nostra història i procurem agermanar més i millor les nostres cultures. Catalans, gascons, llenguadocians, provençals, auvergnats. Som, com es diu en occità, pobles fraires. I com deien els nostres trobadors, podem i devem estre parts iguals. Com queda dit en la primera classe, vos hem explicat la història de forma diferent perquè vos hem situat en un paradigma científic nou, segle XXI, superador dels dos anteriors que estaven en conflicte perquè els dos tenien i tenen incorreccions i mancances greus que repercutien i repercutixen en la percepció que dels problemes té la societat valenciana. Així teniu una arma nova, arma per a la pau, clar. Aprofiteu el nou paradigma superador de batalles estèrils. Estudieu, treballeu, investigueu, feu-vos preguntes i, si sou capaços, feu-vos bones preguntes, que el futur és vostre. Dit això, ja hem acabat un definitiu cacau.